Beure més aigua no sempre vol dir estar més hidratat o hidratada i potser això t'està esgotant. I si et digués que beure molta aigua pot fer-te sentir pitjor? No es tracta de beure menys, no es confonguem, sinó de beure amb més consciència. La hidratació no depèn només del volum d'aigua, sinó de l'equilibri intern del teu cos. Et sents inflat, amb poca energia, la pell apagada o et costa concentrar-te? Potser penses que és l'estrès, però sovint és el teu cos que t'està demanant una millor hidratació i ningú t'ho ha ensenyat. Aquestes són 3 senyals generals que poden indicar que estàs ben hidratat. L'orina és de color groc clar, ni massa fosca ni massa transparent. No tens set de forma constant. La pell té elasticitat i no es veu seca ni apagada. I un detall important, beure molta aigua sense una ingesta suficient de minerals, com el sodi, el potassi o el magnesi, pot alterar l'equilibri d'electròlits i provocar sensació de malestar. No és habitual si segueixes una alimentació equilibrada, però pot passar si beus aigua en excés i menges molt poc. Quan t'hidrates amb consciència, no només millores físicament. Recuperes energia, millora la digestió, et sents més clar mentalment i tornes a connectar amb el teu cos. Vols aprendre hàbits senzills i reals per cuidar-te millor? Segueix-me i t'ajudo a escoltar el teu cos i recuperar l'energia que et mereixes.